Jo som la insígnia de poc d'aquest any de l'Ateneu de Tarragona, president de la Lliga del Biberó i, a més a més, soci honorífic d'aquest Ateneu i ben seguit de coses més. Benvinguts i benvingudes totes amb aquesta segona exposició internacional i primera exposició artística. Anem a pas. La primera exposició internacional va ser el 2003, va ser l'exposició sobre l'Holocaust i aquesta és la primera exposició artística. Bé, benvinguda, artista senyora Lídia Campos. Molt bé. Per començar aquest acte, llegirem el currículum de la senyora Campos, de la senyora Lídia, que ho farà la secretària, la sotsecretària d'aquest Ateneu i en aquest cas la senyoreta Ariadna Rufin. Sisplau. Demanarem al senyor Carlitos Bacho, que és el cap de deteniment audiovisual de l'Ateneu, sisplau, si pots pujar una mica el general de la taula i crec que se senti més aquest micròfon. Un segon. Perdoneu, eh? Un segon. Aquí tenim el senyor Carlitos Bacho, ja acabat. El general. Eh? Ariadna, sisplau. Hola. No m'hi ha més? Bé, començo. Baixa una mica. Només el que baixa és una mica en general, sisplau. Baixa una mica en general. En general, al dret. Molt bé. Currículum vitae de Lídia Campló, artista i pintora. Lídia Campló, amb nacionalitat holandesa i francesa, neix a França el mes de març de 1951 i viu a Holanda des del març de 1976. De ben joveneta va mostrar curiositat i interès per la pintura i al llarg dels anys ha anat aprenent l'art de la pintura fins a realitzar-se com a pintora professional de reconegut prestigi, en el que avui en dia dirigeix el seu propi taller de futurs pintors. La seva perfecció amb el pinzell l'ha conduït a l'aprenentatge d'escoles de prestigi. Algunes de les més rellevants són les següents. Formació a l'Acadèmia de Belles Arts Artibus a Utrecht, Holanda. Societat pròpia artística a Amersfoort, Holanda, als anys 1984 i 1989. Conslimi al Met Le Volant, l'any 2010. Cursos en el taller de Kunstenart Miriam Weiss, al Met, Holanda, l'any 2012. Holz Academy for Belden Kunsten, Laren, Holanda, l'any 2014. Cursos de taller Kunstenart Tom Craig, Bursum, l'any 2015. En el dia d'avui, continua assistint al curs del pintor artista Tom de Craig a Bursum, Holanda. Exposicions més rellevants. BDG 6, Peiva, 1980. Sant Frun, Lídia Campló, els dies 26, 27 i 28 de desembre de 2014 a Santa. Exposició en el taller del pintor artista Tom de Craig el novembre de 2015, Pusso. Kunstgalerie Sant Frun, exposició Lídia Campló en Verd Trilar, del dia 28 al 29 de maig de 2016. Experiència professional. Zoomer Expo Amsterdam, concurs 2014, Museu Indenà, exposició artística cultural a l'Ateneu de Tarragona a l'octubre de 2016. Antecedents. Escola de Negocis de Montpellier a França. Universitat de Dret de Montpellier a França. Bac A, 1968. Diplomada en Secretaria Executiva BTS, sessió 75.
Certificat d'Estudis d'Informàtica, el 3, Holanda, l'any 1980. Cursos a nivell B, Management i Administració, el 3, Holanda, l'any 1982. Idiomes. Parla i llegeix en català, castellà, francès, anglès i holandès. Moltes gràcies, Ariadna, per aquest llibre de lectura d'aquest Déu-n'hi-do quin currículum. Bé, per procés d'agenda, agraïm molt especialment la presència del nostre tinent alcalde de Cultura de l'Ajuntament, que li donem la paraula en primer lloc i en nom de, parlarà en nom del senyor alcalde, perquè té un altre acte, que llavors li agraïm de tot cor la seva presència, i li passem primer la paraula. Té la paraula el senyor Josep Maria Prats, tinent d'alcalde de Cultura de l'Ajuntament de Tarragona, que parlarà en nom del nostre alcalde, Josep Maria Prats. Moltes gràcies, senyor Freixa. Senyor Freixa, senyor Deprega, doncs dels vius Freixos. Senyor Lídia Pintora, senyor Martí, senyores i senyors. Primer demanar-los disculpes per haver de marxar i no m'agrada. Però a Tarragona avui coincideixen un grapat de coses, vol dir que la ciutat és viva, culturalment viva. Quan diem que Tarragona no es fa res, Tarragona es fa cada any més de 5.000 actes culturals. Més de 5.000 actes culturals. I avui, al principi de tardor, és d'aquests dies que coincideixen doncs, dos o tres actes que exigeixen també, més, sobretot d'aquelles coses que es vulguin, la presència. Per mi, sí, aquí, quan en Jordi em va convidar a venir, tenia molt clar que hi havia de ser, perquè és un honor, no per baixar l'Ateneu, que baixem sovint, sinó per participar, per ser testimoni d'aquesta exposició internacional que fa la pintora, pintora holandesa, però nascuda a Montpellier, Montpellier ciutat d'arrels catalanes, perquè va néixer ja el primer. Per tant, nosaltres ens identifiquem perquè la nostra cultura també és una cultura que, malauradament, si la història no ens hagués anat com ens ha anat, haguéssim crescut cap a Occitània. Per tant, ella, ara fora, també és ciutadana catalana. Llavors ho diria, però el moviment històric, la història va com va. Jo quan mirava les obres, quan mirava la biografia de la pintora, la biografia de la pintura hi diu que ella vol plasmar els quadres al carrer. I quan la pintora, la seva biografia, diu que vol plasmar els quadres al carrer, a mi em ve al cap una frase de Ciceró, que diu que l'art ha nascut de l'observació i de l'estudi de la natura. L'art ha nascut de l'observació i de l'estudi de la natura. I a més, em ve al cap una altra frase d'un bon pintor, és Marc Chagall, que diu que l'art és sobretot un estat de l'ànima. La natura i l'ànima. Si ajuntem natura i l'ànima, trobarem la persona. I una bona artista sap captar de la natura el que la natura dona, que és tota aquesta essència que trobem a l'ànima. I perdonem que digui això, i ho diré amb dues paraules que m'he inspirat mentre venia anant mirant els quadres de l'artista. I se m'ha ocorregut una paraula, perquè tu m'agrada jugar amb les paraules. Se m'ha ocorregut una paraula que és transcendent. I pensava, aquesta pintora ens invita a transcendir. I transcendir és una expressió, una paraula que fa por. Les associem a l'espiritualitat, aquestes coses ara són punt. Però l'essència de la paraula, etimològicament, trans vol dir creuar allò que és desconegut, allò que no és políticament correcte, allò que no és normal. I ascendir vol dir pujar. I ella, en la seva obra, ens invita a això, a transcendir la persona i acostar-nos a la natura. I a la mesura que ho fa, ho lliga amb una altra paraula, que per mi és molt interessant i m'agrada dir-la perquè forma part del
de la nostra llengua, que és una paraula molt difícil de traduir, que és la paraula barat. En català es baden dues coses, els maons i el cor. Perquè quan badem, quedem amb badalins. I vol dir que allò ens captiva. I l'obra de la Lídia a mi m'ha suggerit aquestes dues paraules. Ens invita a transcendir, perquè és la seva visió de la natura, com deia Ciceró, i és un estat de l'ànima de l'artista que plasma en els seus versos per poder expressar la natura. I per altra banda, mentre ens invita a transcendir, ens fa bé. És a dir, fa que amb els nostres ulls siguem capaços d'obrir el cor. I això no ho aconsegueix tothom. Això és patrimoni dels artistes. Això només ho aconsegueixen els artistes. I aquesta és la grandesa de l'art. L'art, que tothom el defineix de mil i una manera, és aquest obrir el cor, apropar l'ànima a la natura, captar aquesta ànima i traslladar-la al públic, que és el que aquesta pintora, la Lídia, avui fa en aquesta exposició de quadres aquí a l'Ateneu. Tarragona gaudirà d'això. Tindrem el goig de poder disfrutar d'aquesta exposició, d'aquesta artista que dels Països Baixos ens invita a transcendir, ens invita a volar i sobretot ens invita a poder gaudir de l'art, que és una expressió universal, un llenguatge universal que uneix pobles i cultures i que tant de bo hi hagués més art s'acabarien tantes i tantes misèries humanes. Agraeixo a la pintora que hagi volgut venir aquí a Tarragona, agraeixo a l'Ateneu l'encert d'acollir aquesta exposició en nom de la ciutat de Tarragona i agraeixo al cònsol dels Països Baixos que ens acompanya perquè és testimoni també de la seva presència aquí a la ciutat com la presència no només institucional. Abans ho comentàvem, li agrada Tarragona i està enamorat de Tarragona, però la seva presència aquí explicita el suport a la Lídia, el suport a l'Ateneu i en el fons el suport a la cultura i a l'art. Moltes gràcies i enhorabona. Moltíssimes gràcies, senyor Prats. A continuació, tindrem una poesia que ens ha preparat la pintora Lídia Cantú, que es diu Els colors, la meva vida, lectura de la poesia negra sobre blanc, per part en aquest cas de la pintora. Endavant. El títol de la poesia es diu Negre sobre blanc. Solament en el cor i la ment els colors ballaran. En l'atmosfera fàgil del sol de la tarda i l'excel del vi. M'està pintant parell amb algun que altre contrafons. Vine a ballar en les reis del sol. La calor que després en verna històries d'un antic paradís. Somio en les meves realitats. Actuant-lo fora del lloc, empenyi els límits d'avui i golpeja una capa d'un cel blau. Traiciona la llum de matí, una contemplació minuciosa. No ha aconseguit formar color i desunir. No aconsegueixo la prova de la crítica. A tu poc a poc comença a girar suament i profundament els colors tornen a la llum d'or i la tranquil·la bellesa d'un realisme màgic. Gràcies.
Molt bé, moltíssimes gràcies per aquesta seva poesia. Lídia, saludem també que arriba ara la nostra vocal de teatre de Raó. Moltes gràcies, senyor Prats, per dir de tot cor la gentilesa d'haver vingut a aquesta agenda i ocuparà el seu lloc, en aquest cas el senyor Cisco Ferrer, que és assessor adjunt de la presidència, sisplau. Molt bé, abans de continuar aquest acte, voldria excusar l'absència de les següents autoritats. Del senyor Jordi Agares Estallés, director territorial del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, a Tarragona, que rebrà demà al matí a 2:15 al seu despatx de cultura del Carrer. També el senyor Francesc Tarragona, que és el director dels serveis territorials del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya. Excusem també l'autoritat, senyor Josep Anton Ferrer Vidal, rector de la Universitat Rovira i Virgili. El senyor Carlos Estrada, que ha vingut de saludar, però ha vingut de passar amb una carta, que és el president del Rotary Internacional Tarragona Tarpa Bus, i del senyor Josep Maria Poblet, president de la Diputació de Tarragona. Moltíssimes gràcies. Per dir-te un moment, dues cosetes. Primer que tot, el senyor Cabezas, que és també membre d'aquest Ateneu, si vol passar aquí al davant, prendre el seient del senyor Francesc, pot fer-ho. Després, a continuació, passamos la paraula al senyor Dick Kremer, que és cònsol honorífico del Regne dels Països Baixos. Senyor Dick Kremer, tiene la paraula. Muchas gracias. En primer lugar, quiero felicitar a Lídia Fancló por esta fantástica exposición. Y cuando estuve, cuando me invitaron para asistir a este acto, visité su página web. Entonces me encontré una persona absolutamente universal. Nacido en Francia, raíces aquí en Tarragona, viviendo en Holanda, doble nacionalidad y doble pensamiento. Hago yo aquí, porque yo soy solo una tercera parte, o represento la tercera parte de la tercera. Entonces ves que hay personas en este mundo que no les importa dónde viven, dónde nacen, dónde pasan 40 años de su vida, a dónde tienen parte de su familia. Realmente son personas universales y pintan en Holanda. Una exposición en Tarragona, pasan por Francia, todo les da igual, se sienten en casa en todos los sitios. Y pensé, bueno, tengo que explicar también algo sobre nuestro país, que es nuestro país, y sobre donde ella habitualmente pinta, pero ella es mucho más que solo nuestro país. Entonces, pues, mira, por lo menos lo que me gusta de todo esto también. Es que ella viene a Tarragona, pintar en Holanda, exportar fuera de Holanda, cuando ves Holanda, que es uno de los países que más exporta, pero no solo exportamos bienes, también exportamos cultura, también exportamos ciencia. Y cuando hablamos de cultura, yo he recibido muchas invitaciones para asistir a artes sobre diseño, pintura, artes dramáticas, danza, música, pero lo que realmente me resaltó era la parte internacional de la señora Montero. Lo que también me resaltó era el hecho de conocer Tarragona. Normalmente la gente que hace exposiciones se queda en Barcelona y fuera de Barcelona parece que ya no hace falta. No, lo interesante es venir aquí, porque al final es una de las zonas con más cultura del interior oeste del Mediterráneo. Aquí llegaron los romanos, han dejado un legado que está en un excelente estado de conservación. Y por esto, pensé, bueno, aún más. Y aparte de esto, estuve hablando con la persona que tenemos como crear nuestro consulado. Y me dije, mira, la señora Cancro es la señora que hace 4 meses vino, que la habían atacado en la 17 y necesitaba unos documentos. Para seguir con su viaje.
y entonces ya habló de que iba a hacer una exposición en Tarragona y lo había apretado, creo que había estado cuadros en su coche. Entonces pensé que aún más una persona que tiene este perseverante de aunque la traje en el lugar de la exposición no pierde el ánimo y realmente sigue con esta exposición de la cual hemos disfrutado, una persona así hay que dar las gracias por esta persistencia, por este empuje y por haber dado, cuando lees la página web sobre su vida, también hacer pintura de un cambio en su vida. Entonces una persona con estas comunidades, porque es lo que nos tenemos que apoyar en todo, una persona que viene aquí en estos perros de la cultura y viene a ver un liberante, tenemos que apoyarla. Por eso estoy muy contento, te deseo muchísimo éxito con esta exposición y espero que te pueda repetir una vez más y estaré encantado de volver a ver. Gracias y felicidades. Molt bé, moltes gràcies, senyor Ramírez, per sus premios, per sus palabras. Tenemos un par de sorpresas, pero primero tendremos las palabras del señor Ramón Martí, que es nuestro crítico de arte y honorífico, honorario, yo diría ya. Me he saltado un poco el protocolo porque te he despistado. Lo siento, señor Esteves. Ya sé que me pegará la bronca, pero ahora el señor Ramón Martí hará la crítica sobre la obra que expone la señora Cuclo y a continuación tendremos un par de sorpresas que os hemos preparado. Señor Ramón Martín es crítico de l'Ateneu y presidente de la ciudad de Tarragona. Tiene la palabra. Hi ha poca cosa que puc explicar, perquè explicar-li el moviment és l'art. Ara bé, a mi el que em fa gràcia, per exemple, quan veig una exposició, m'imagino l'artista com és. No com a pintora o escultora, sinó el seu interior, la seva inquietud, la seva manera de ser. I aquesta senyora pintora, clar, porta una miqueta de barreja, perquè a Holanda no són tulipans, França no és el que és, cadascú té l'opció, però ella es veu que ha pegat una miqueta de cada cosa i els quadres presenten una inquietud artística que fa uns treballs, per exemple, que li han de sortir de dintre, perquè veus, per exemple, una fruita, veus, per exemple, la tormenta, aquesta diferència, aquella beguda clàssica, buscar un quadro, fer un modeló d'una beguda clàssica, que això vol dir que el seu cap, a part de la pintura, això té unes inquietuds, les flors, una sèrie de coses. Després també una mica d'ironia, per crear dos detalls molt importants, com és per mi. I és que hi ha un porquè, amb una cara d'innocència, poder dir, jo no tinc res a dir, jo sóc innocent. I per aquest porquet es veu que el canta d'una manera que se l'admira. Es veu que té un contacte ella amb el porquet. I porquet no dic per el sentit, ho dic per la pintura. I al costat també hi ha unes ovelles o el que sigui, que es veu que ja han vist tantes coses que diuen, aquí estem nosaltres. Estan d'esquena, en una posició que ara aquí jo no sé si hi ha ironia o realitat. O sigui, que dintre de la manera de ser oberta, aquest artista, amb aquest tipus de pintura, que es veu que li surt d'ella,
també és bonic això que hi posi una noteta d'ironia. Aquest porquet innocentet i aquelles ovelles i aquí estan altres. Doncs aquesta pintura demostra que aquesta senyora té una inquietud. No es conforma amb uns colors i bé, jo ara cap a aquest estil ja estic bé. No, lluita, treballa, hi ha uns bodegons, hi ha una tormenta amb uns grisos i uns foscos. Perquè clar, un quadre, que hi hagi més colors foscos, grisos, perquè tot no hem d'anar, perquè no és qüestió buscar un cotxe. O sigui, que aquestes inquietuds que té aquesta senyora demostren que a dintre seu hi ha un artista, un artista que és d'ella. Que no és, soc d'aquí, soc d'allà, m'agrada allò, no. És ella. I si anem als quadres, veiem una, alguns amb unes 100 idees, que dius, mira, que fa 200 anys, i ha fet un quadre. Això és una cosa que a vegades passa de percepció, com els artistes. Però si mirem bé, a vegades, els quadres, a tu vegades mirem els quadres i dius, mira, mira que vull, mira que vull, mira sembla això. No, hem de mirar què hi ha darrere de cada quadre. Qui hi ha darrere? Com pensa? Qui és? Llavors mirem la personalitat que té la persona que és d'admirar. I aquest artista, doncs jo doncs, admiro perquè hi ha aquestes inquietuds diferents o sempre dintre un fons i una manera de pensar d'ella. Gràcies i jo puc dir més coses perquè potser vols fer un poc. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, senyor Ramon. Muchas gracias. Tenemos al señor Ramón, es el crítico honorario del Ateneo, por dos motivos muy importantes. Primero que todo porque siempre deje reír a los artistas y después porque no cobro. Es que si cobro no puedo decir lo que quiero. Porque muchos cobran, están donde están y claro, tienen que decir lo que les dicen. Por no cobrar, soy libre. Moltes gràcies, senyor Ramon. Bé, dèiem que teníem dues o tres sorpreses. Dues no són tan sorpreses, perquè ja s'està anunciat, però una sí. Una és que durant, mentre duri aquesta exposició, tindrem el gusto, l'honor de presidir este Ateneo, la nostra senyera catalana i la bandera d'Holanda. Després, a continuació, anem a fer una sorpresa, que aquesta sí que és sorpresa. El nostre Carlitos Macho, que és saxofonista, línia, i nos interpretarà el saxofon en vivo i en directo el himno de Holanda.
perquè de tall interpretatiu al saxofon. Bé, a continuació anem a sortejar dos quadres de la senyora Lídia Sancló. Així doncs, el que dirà el grupo, si m'ho permeteu, serà el senyor Ramon, que és el cap de la taula d'edat. Si voleu portar els números. Ara, un moment que no pot ser. Bé, abans del sorteig, senyora Lídia, moltíssimes gràcies pel detall que ha tingut de sortejar aquests dos quadres. Moltes gràcies. I passa, senyora Esther, la caixa amb els ombros, el senyor Ramon, que és el gran ésser d'art, per tant, serà que sacarà les números de la sort. La senyora Esther els hi arribarà. Molt bé. Teniu tots el número punt, doncs el senyor Martí pot obrir la caixa? No, pot obrir la caixa. Però no mires, eh? Vamos a ver. El primer número serà el 84, 84. Jo, per dir a Déu, pot venir, sisplau? I la senyora Lídia Cancló, sisplau, li farà entrega del quadre i la corresponent fotografia. Sí, un moment, un moment. Pugui, pugui, un aplaudiment. Enhorabona. Gimnàstic de Tarragona, president de la Germandat, etc. Llavors,
deixarem i passem amb ell perquè faci la cuenda d'aquesta primera part. Francisco Ferrer, tens la paraula. Yo, primero que todo, buenas noches a todos, por desgracia aquí al amigo cónsul, que hemos estado casi 10 minutos hablando, casi que nos conocemos nuestras vidas. En 10 minutos me ha parecido una persona muy interesante, con un nivel cultural muy alto, y al final de la palabra no será la última, sino que será la de él, al que cree, presidente, que podria dir inaugurar l'operació a aquesta exposició que faig ell. Nada más, lo habéis dicho todo antes, entre el señor Prats, el president, la Lídia, el cónsul, l'amigo Martí, está todo dicho. Me gusta hoy, de verdad me gusta, amigo, que hoy en la propuesta que parece que todo el mundo sabe y sabía que aquí entre nosotros tenemos una gran amistad. Una gran artista que tendremos esta exposición durante el tiempo y creo que es un orgullo para nuestra ciudad tener hoy esta exposición en nuestra ciudad. Nada más y muchas gracias. Muchísimas gracias, señor Francisco Ferrer. Bien, abans de passar a la propera activitat, que serà la foto de família, i després l'artista i la presidenta, si no ho sé, el director de l'honor, doncs deixem el senyor Kremer, que és avui el nostre invitat d'honor, invitat d'honor conjuntament l'artista, perquè ens digui les pares màgiques de com són i que deien durar aquesta exposició. Así de señor Kramer, si es tan amable. Gracias. En primer lugar, antes de decir las palabras mágicas, muchísimas gracias a la protagonista de la presente. A su familia también se ha apoyado, se ha ayudado a esto. También a la gente de la primera opción de Aragón, que han puesto esto a su disposición, que nos deis un video para verlo. Bien, per continuació, si per favor la junta de l'Ateneu, posarem a fer la foto de família, les companyes i companyes de la junta de l'Ateneu, i mentrestant se li servirà un refrigerio. Mentrestant, ajuda la Daneu, sisplau, i familiar des de l'artista, per favor, suben també. Fem la foto de família per a la premsa local. Se li servirà un refrigerio, mentre nosaltres farem la firma d'honor a l'artista. Moltíssimes gràcies. Per favor, també subir els familiars de l'artista.